va fer un cim, aquest és més petitet, està aquí a la carretera de la Rabasada, anant cap a Sant Cugat, es diu Magarola i té una alçada d'uns 400 i alguna metres. Després us ho dic quan arribem a dalt. Vinga, va, anem. Aquest és el turó de Magarola, està a 510 metres d'alçada, està aquí a Barcelona, a dalt de la carretera de la Rabasada, anem cap a Sant Cugat, allà a la nostra dreta tenim el Tibidabo i darrere nostre tenim la Mola, el cim que vam fer ahir, de Sant Llorenç de Munt. Bé, un altre cim aconseguit, això va molt bé, va pujant la nostra llista i tot genial, la pista és molt fàcil, molt ràpida de fer. I res, molt bé, apa, vinga, anem a descansar una miqueta i baixem, vinga, va, adeu! Bé, ja s'ha acabat la ruta avui ha sigut molt curta, molt rapideta i molt fàcil, la majoria de ruta ha sigut per pista, i molt bé, bueno, un cim petitet, però un cim, que és el que compta. Vinga, va, fins al proper cim. Bye, bye!